Sí. Quina organització, escolta! Mira, ha vingut també el Jean Pierre, ha vingut. Què tal? Hola, mosso! Bueno, mireu, ho veus. Com estaves allà? Bueno, estem aquí, Manel, el dia del teu aniversari, 80 anys. I quants d'aquests 80 anys has estat amb una càmera a sobre? Pues... uns quants, no? Molts, sí. És que això és... des de molt petitet ja m'agradaven les càmeres i ja veia, doncs, anava a les botigues i veia les càmeres que estaven allà a l'aparador, me les mirava, sobretot la Bolex, totes aquestes càmeres de cine, i, però no les podia comprar i llavors doncs, va passar molts anys fins que vaig començar a tenir càmeres perquè les empreses que treballàvem i tal, però bueno, això, i projectors de cine també, de 16 mil·límetres, passaven pel·lícules a casa, Cine Nic, tot aquest tipus de cinema d'aquella època. I en quin any va ser la teva pròpia càmera per sortir al carrer? Bueno, a veure, la pròpia càmera va sortir l'any 2000, una d'aquestes càmeres digitals que hi ha pròpia, però molts anys abans, evidentment, amb empreses, amb productores com la Germinal Films, que vam fundar amb diversos companys de la CNT, pues, teníem la productora i llavors treballàvem amb Umatic o treballàvem amb 16 mil·límetres i tal, i llavors ja fèiem vídeos i fèiem vídeos d'encàrrec per empreses, el que sigui, i a la vegada jo aprofitava per fer les meves pinitos de vídeos personals, com Especial 84, que vaig fer sobre l'Orwell, sobre la novel·la 1984 del George Orwell, bueno, i altres coses, sí. Llavors va ser l'any, això ja quan vaig començar a treballar amb... A veure, jo abans d'aquestes empreses ja vaig començar a treballar amb cine com a fotògraf fixe de les pel·lícules de llargmetratges. Aquí va començar tota la meva història, diríem, del cine. I després ja amb empreses creades per nosaltres, per companys, la més important potser va ser Germinal Films, que va durar com 10 anys o així. I, però també bé altres, Miratge, Produccions, Elipsis, tots aquests empreses. Bé, i molts dels que estem aquí celebrant et coneixem a partir del 2000 amb una càmera Sony PC d'aquestes, no? Sí, sí, perquè va donar-se la circumstància de que, evidentment, jo havia escrit l'any 1986, més o menys, havia escrit un guió per una possible pel·lícula sobre el moviment del Mil i del Puig Antic i de l'Oriol Soler Sugranyes, etc. I aquest guió no, mai s'ha fet, la pel·lícula, no s'ha fet un altre tipus de pel·lícula, però no aquella. Però llavors, l'any 2000, pues, em vaig conèixer la casa Ocupa, que es deia Puig Antic, allà al carrer Girona, tocant a Còrsega. Bueno, vaig anar en aquella... perquè jo volia, si feia aquesta pel·lícula, si podia fer aquesta pel·lícula, la volia fer no amb professionals, amb gent del cine, amb actors i tot això, sinó amb gent de les lluites socials, i per tant, què millor que el món Ocupa, que és el que... Jo no havia tingut encara un contacte directe amb ell, encara que havia participat en alguna activitat, com lo de la Via Laietana i algunes coses amb la CNT, perquè jo havia estat en el sindicat de la CNT, vaig estar amb l'espectacle, però llavors el fer aquesta casa Ocupa, pues, clar, jo vaig anar allà, no? I em vaig trobar amb una noia, passa, i em van invitar, allà hi havia l'Oriol, per exemple, l'Oriol estava en aquesta casa Ocupa i altres companys que encara, pues, estan, no? I, bueno, a partir d'aquest moment, pues va ser quan jo els vaig dir, mira, jo tinc aquest guió, potser farem aquesta pel·lícula, vale. I a partir d'aquí, pues, vaig començar a tenir la relació amb el món Ocupa. No solament amb Puig Antic, aquesta casa Ocupa, sinó amb la Casa de la Muntanya,
amb després més tard el Can Masdeu, Can Pasqual, la vostra casa, etc. En fi, bueno, ja no cal que us digui, no, quantitat d'això, i al final la més, potser més durada i amb més amistats, amb més amics, va ser milers de viviendes, amb tota la rapa de milers de viviendes de diferents locals, sobretot de la Barceloneta. Bueno, llavors, a partir d'aquí, clar, el Manel, pues, la càmera, que a part d'això també vam fer viatges a Praga, a Niça i a Mèxic, i allà pues, també vaig gravar. I vaig començar a fer aquesta famosa arxiu que ara pues, tothom me'n parla i tothom m'entrevista, un arxiu que ara pues, és d'unes 600 hores més o menys, i amb cintes mini de bé. Ara ja estem amb la targeta, no? Però bueno, això ha sigut l'etapa fa 3 o 4 anys. Fins aquí, des de l'any 2000 fins a l'any 2014, em sembla, vam treballar amb mini DB. Sí, sí, bueno, sí. Que tu també, quan ens vam conèixer, sí. Que tu em vas preguntar quina càmera, mira, aquesta... Jo vaig aprendre del teu exemple. Tu ets perquè... una de les persones, i l'Òscar, pues, suposo sí, que sí. També, més o menys. Va ser per imitació. Exacte, i l'Oriol, que també a partir del Coneixens, ell li va agradar molt tot això, i llavors no solament va començar a gravar o a fer coses, sinó que a més, com tu ja potser saps, un dels directors que a mi més m'agrada és el Robert Bresson, que té un tipus de cine molt especial, molt antiteatral, etc. Bueno, a l'Oriol això li va agradar molt, i ell es va matricular i va fer una tesi doctoral sobre el Bresson i el Guy Debord, nada menys que Guy Debord, no? O sigui, tot el tema de la maig del 68, del situacionisme, de l'estètica aquesta situacionista i tal. Bueno, pues, clar, aquí va ser, i llavors treballar amb això i anar gravant i anar passant coses, i ara pues, tenim aquest arxiu que ens l'estan digitalitzant els companys del Poble Rebel, que han fet un documental amb imatges nostres també, pues, han fet aquest documental i llavors ells m'ho digitalitzen i ho estem arxivant. Bàsicament, per fer un resum així ràpid, sí. Si se'n recordem, de tot el moviment antiglobalització, no? Dels sí. anys 2000, com dius, la cita de Praga, exacte. De Niça, sí. i després tota la, per exemple, me'n recordo la campanya Trenquem el silenci aquí sí. a Barcelona. A Barcelona, quantitat de coses, sí. Tot el moviment. I això, aquest espai també el vam obrir nosaltres. A l'Àgora, Andrés Benítez. Sí, sí, bueno. I, bueno, infinitat sí, sí. de coses que sempre t'hem vist a totes les vagues generals. A la plaça d'Espanya, va haver-hi allò dels militars, també que aquestes cintes les he perdut, precisament aquestes, algunes que les vaig deixar i encara que volia controlar bastant la cosa, però algunes ara ja no, ara ja com que fem còpies amb digitals, tot, ja les cintes les guardo i corren les imatges ja digitalitzades. Però en aquella època encara una cosa sobre els xinacs, també vam fer un documental quan després que es va morir, vam fer un documental d'ell, de l'Oriol Soler Sobranyes, bueno, en fi, coses que, quantitat de coses que encara ara hi ha noies que venen a buscar les imatges i fem aquest tipus de... I avui, bueno, el dia del teu aniversari, tants amics dels moviments socials bueno, de Barcelona... Sí, noi, sí, clar, l'Iñaki, que el vaig conèixer, pues, bueno, quan vam anar a Mèxic, també va ser molt maco, perquè jo vaig anar a Mèxic 15 dies, també he invitat amb un amic mexicà que vivia aquí a Barcelona, que havíem treballat junts en cine, i vaig anar a casa de la seva germana, vaig instal·lar a casa seva, vam anar a tota la ruta del zapatista, des d'allà on van començar fins a la ciutat de Mèxic, no? Tot el... I això vaig gravar 36 hores, només de Mèxic. Ja, ja, ja. Però això és un exemple, hi ha moltes altres coses. Bueno, esperem molt aviat veure alguna de les teves imatges a la Mosca TV, que és la mosca
que és la tele comunitària i autogestionada de Barcelona. Sí, jo també he estat a vegades amb vosaltres i possibilitat de fer coses, però bueno, el que necessitin, pues, si es volen passar imatges, aquí estan, no? No és qüestió de posar-nos d'acord i ja està. Molt bé, moltes gràcies sí, per molts anys, Manel. Vinga, adéu, Marco Marc. Ja ens veurem. Què més? Ja està. Felicitats! Moltes felicitats! Discurso! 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 Em porta el micro.